L'ambient nadalenc ja ha arribat al municipi de Sant Miquel de Campmajor. Aquest diumenge a la tarda, al pati de l'Espai La Roqueta va acollir el ja tradicional acte d'encesa dels llums de Nadal, organitzat per l'Associació de Joves i Famílies del Poble, Pinyaroca, amb la col·laboració de l'Ajuntament de Sant Miquel, el Grup de Caramelles del Poble i l'Associació La Vall. Com es pot veure, és una activitat que implica pràcticament tot el poble i que des que es va posar en marxa d'una manera informal no ha parat de créixer, tant incorporant noves propostes com pel que fa a la participació de veïns i veïnes del poble de totes les edats. Sí, la veritat és que sí, és una activitat que va començar així un any llavors, anem a encendre els llums i vam fer-ho així molt, amb un quòrum molt petit, i a la que ja vam començar a preparar-ho es va començar a anunciar, realment la gent respon molt bé, vol dir que la gent té ganes de festa, té ganes d'iniciar no, totes aquestes festes de Nadal i té molta tirada, la veritat és el que deies tu, tant petits com bé gent gran, inclús gent que no té mai nada, li agrada venir a fer la xocolatada i després doncs, cantar aquestes Nadales amb el grup de caramelles i doncs, fa que això, que ens trobem molta gent del poble en aquesta encesa. Com ja és habitual, la tarda va començar amb una xocolatada per tots els assistents per anar agafant temperatura, just quan el sol ja s'havia post i els termòmetres començaven a baixar. Els nens i nenes i les seves famílies van estar acompanyats en tot moment del pallasso Carbassó, personatge molt estimat al poble, que va amenitzar la tarda i que va ser l'encarregat de fer el compte enrere per l'obertura dels llums de l'arbre de Nadal. A continuació, no podia faltar una cantada popular de Nadales que va anar a càrrec del grup de caramelles de Sant Miquel de Campmajor. La tarda es va completar amb una cagada comunitària del Gran Tió, que des de fa uns dies presideix la plaça de davant l'Ajuntament, en el que era la principal novetat d'aquest any. Sí, sí, és a dir, fins ara no hi ha cap mai, doncs expliquem als nens perquè una mica també amb la dinamització del pallasso, doncs perquè fins ara no havia cagat i ara cagarà, i ja et dic, la idea és que doncs, col·lectivament s'hi posin tots els nens i el facin cagar i bueno, donar-li també un sentit a aquest tio que ha estat allà i que ells els agrada molt perquè és un tio que els ha permet pujar-se a sobre, jugar, i només el posem cada any on sempre hi estan pendents i sempre comenten que com és que no caga, que no caga, que no caga, i doncs aquest any el farem cagar. La programació d'activitats de Nadal i Reis de Sant Miquel de Campmajor reprendrà amb la visita dels patges reials el proper diumenge 17 de desembre a les 12 del migdia a la sala del sindicat. Els dies de Nadal i Cap d'Any hi haurà quina, mentre que el dia 5 de gener s'espera l'arribada dels Reis d'Orient a les 7 de la tarda.